plena de vida, salvant a la gent tot el dia. Tant pot estar volant com passejant, és fàcil de trobar-la cada instant. Digueu qui és ella, qui podria respondre? És una fantàstica noia voladora. Tota ella és màgia, des del cap fins a les sabates, veritablement extraordinària. Qui és aquesta supernoia? Ella es diu Anita.